L'entrada de la Biblioteca de Bigues i Riells compta des de fa unes setmanes amb un espai dedicat a Pau Joan Hernández, l'escriptor més prolífic del municipi. Aquesta és la conseqüència més visible del projecte de capçalera. L'escriptor, traductor, poeta i crític literari Pau Joan Hernández ha escollit aquesta, la del seu poble. A banda de l'espai que recull alguns dels 30 títols que ha publicat i una mostra de les 180 traduccions que ha fet al llarg de la seva carrera, el projecte preveu altres activitats. Fer això de l'autor de capçalera no era fer res que no hagin fet ja continuadament, perquè es tractava de fer activitats de promoció cultural i de promoció de la lectura aquí a la biblioteca, de fer xerrades, de fer presentacions de llibres i diferents actes que ja ho estaven fent de manera corrent. Per tant, es tractava això d'oficialitzar-lo. Entre els actes que es faran de nou hi ha una sèrie de visites i xerrades al voltant de la paraula amb el primer d'ESO de l'Institut del Poble. En aquest projecte, la biblioteca també ha ampliat l'entrada de Pau Joan Hernández a la Viquipèdia. Pau ha estat usuari no només d'aquesta biblioteca, sinó de l'antiga sala de lectura que hi havia al municipi. Jo crec que porta més de 10 anys sent usuari de la biblioteca i per nosaltres és un referent perquè no només ens comenta quins llibres estan de moda en el món editorial, sinó que ens anima, ens dona recolzament en totes les activitats que fem i sempre està predisposat a ajudar-nos quan el necessitem. La iniciativa de la Biblioteca de Capçalera està impulsada per l'Institució de les Lletres Catalanes. El seu objectiu és fer evident el vincle existent entre els escriptors i les biblioteques públiques del país.